E un si a l'escola ara? Si al col·legi de la Barraca. E d'empiei cur has començat d'aprendre? D'empiei la mitjana secció. Ah, que fa d'anada. E per de què si has anat aquí? Bé, quan eri pitjuna era meus parents que han decidit, mais après al col·legi he decidit de continuar l'occità. E per què? Bé, perquè la langue m'agrada e bé, trobi que és pla. E en de fora de l'escola l'havies ausit la llengua d'abans? Pas trop, mais amb meu papet e com se dizem re-grand-parents també un poc. A l'hostal? A l'hostal pas trop, perquè meus parents comprenen mais parlen pas. E est-ce que penses que cosa important de continuar d'ensenyar aquella llengua? Bé, perquè après risc de desaparèixer e és pla de continuar a la fa vivre. E est-ce que te sembla que amb l'occitan serà mai èxit per aprendre una altra llengua? Per l'espanyol. Ah. E nos ajuda un poc. Après podem se mesclar los mots e tot. E tu te mescles? M'arriba un poc, me trompa. E est-ce que l'espanyol t'ha semblat èxit? Perquè sembla bel cop també. Aquesta annada de què fazes en classe? Haben treballat sus los contes, me rappeli pas mai, mais... E el conte de cal? Haben vist l'enfant polit, le cabal de la calquiera, e feien des contes del drac et tout d'accord. E de què se cor el drac? Ben, un peu un diable, mais qui se pot transformer en animal, c'est humain et tout d'accord. E penses que cos una bestia del segala? N'existe pas. E el cabal de la calqueira, de què és aquella història? Me sembla que era d'amics que devien rentrar a l'hostal i hi ha donc el drac que s'ha transformat en cabal i l'ajuda a traversar el biaur, sauf que és parti d'un fun i les persones són tombades dinaica. Me rappeli pas plus. O quan t'arriba de parlar occitan amb d'amigos d'un vilatge o pas a l'escola? Pas trop, mais a l'escola, Enfin, que ensenya en curs parlen entre nosaltres occità. Haben per setmana 2 hores d'occità e 3 hores d'història geo en occità. E penses de continuar? M'agradaria.